Benvinguts al Friki Online càpsula 550. Ens anem a Norma i ens anem a un clàssic del còmic, que és ni més ni menys que Daniel Torres. Daniel Torres amb un homenatge a si mateix, per dir de manera. La seva vida i miracles explicada amb il·lustracions. El seu amor pels còmics. És un còmic, seria quasi un metacòmic, perquè és un còmic, sobre els seus còmics i sobre el seu amor pels còmics i les seves influències. Però un còmic bastant diferent, ja que són il·lustracions i cada il·lustració és una història. És il·lustracions on et pots anar perdent i t'explica la seva vida. Aquest exemplar espectacular, com podeu veure, aquest tamany immens. A més, treuen una edició especial de 900 i escaig, 999 exemplars amb aquestes làmines signades per l'autor, que cada una va representant, aquí en aquest cas és a Harold Foster, un dels seus autors que el van influir a l'hora de treballar. I d'això va. Comencem amb parlem de l'edició, els guardes molt xules, amb molts dels seus personatges, i amb aquests colors tintinescos. I d'entrada, doncs, un pròleg d'Álvaro Pons, que sempre val molt la pena i que també ens fa un repàs amb un toc de poesia quasi de la vida de l'obra de Daniel Torres. I aquí comença la història, que com bé us dic, no és una història com a tal, sinó són moltes històries dibuixades en una pàgina. Aquí els seus inicis, el seu amor pels còmics i els còmics que l'influencien. Sempre tenim en aquest cantó un esbós de com crea aquesta pàgina, el preliminar, i després aquí la pàgina definitiva. Aquestes pàgines aniran avançant en el temps i anirem veient els seus referents i les seves inquietuds. Quan decideix dedicar-se a l'arquitectura, tots aquestes pàgines dividides en vinyetes però que funcionen com un total, però al mateix temps funcionen com a moltes, narrativament també funcionen, doncs cada una d'aquestes pàgines és així. Aquest homenatge, evidentment, a Little Nemo constantment, que ja anirem retrobant, i també les creacions dels seus personatges propis, els seus mons, i com l'autor va crear, en aquest cas, Opium, com es va fer Opium, i representa que és Opium qui dibuixa convertint en el mateix Torres en una titella, Master of Torres, en aquest cas, i dibuixant aquesta història. Realment, un llibre molt xulo per tots els amants del Torres i, evidentment, pels amants del còmic en general i de la il·lustració. Aquesta il·lustració tan clàssica dins de la nova línia clara o aquesta línia valenciana, aquesta línia tan neta, tan precisa i amb aquesta influència que té, evidentment, dels seus estudis d'arquitectura que es demostren perfectament en aquestes pàgines. Un autohomenatge realment que val molt la pena i que tots els fans de Torres no se'l poden perdre. Salut i a llegir còmics.